Y parece que la actualidad de hoy está estrictamente relacionada con cuestiones urbanísticas, porque Facún Puig, portavoz del Bloc Nacionalista, ha presentado esta mañana en rueda de prensa las distintas alegaciones que desde su grupo, y en concreto desde el Bloc de la Conca de Vernissa, se han emitido al Plan General de Ordenación Urbana de Castellonet de la Conquesta. Jordi Puig, miembro del colectivo del Bloc de Vernissa, le ha acompañado en estas reivindicaciones. Una noticia que nos cuenta nuestra compañera María del Rey. Tanto Facún Puig como Jordi Puig han explicado el contenido de estas alegaciones y el objetivo principal por el que han decidido llevarlas a cabo. Facún Puig ha expuesto que son 3 los puntos fundamentales por los que se oponen a este plan general. Por un lado, el portavoz del Bloc ha afirmado que provocará un crecimiento desmesurado para un pueblo como Castellonet y ocasionará un perjuicio en la fisonomía, tanto cultural como paisajística de la localidad. Puig nos amplía estos 3 puntos clave. Sobretot, nosaltres voldríem alertar de 3 qüestions, bàsicament, i ja acabe. Per un costat, un creixement totalment desproporcionat, molt elevat, molt gran, del que seria la dimensió del poble, la dimensió urbana del poble, tant per la part industrial com per la part residencial. Per l'altre costat, alertar del perill de pèrdua, de possible pèrdua de la fisonomia, del caràcter del poble concebut d'un casc urbà tradicional, no?, de procedència àrab. I per últim, nosaltres considerem que des d'un punt de vista pràctic l'aplicació la posada en pràctica d'aquest pla general amb totes les conseqüències podria afectar de forma clara el que seria el futur econòmic de Castellonet de la Conquesta, fonamentat, basat en 2 pilars importants, que és per un costat el seu paisatge, l'entorn natural que envolta el poble, i el seu patrimoni cultural que com a poble, com a estructura urbana i com a monuments té. Por su parte, Jordi Puig, miembro del colectivo del Bloc de la Conca del Vernissa, ha profundizado en estas 3 alegaciones en las que exige una mayor participación por parte de los vecinos del pueblo en la planificación y decisión de este tipo de proyectos. Ha querido aprovechar también para felicitar a los mismos habitantes de Castellonet que con la recogida de firmas han demostrado su interés por ver reformulado este plan general. Jordi Puig lo ha contado así. El Pla General d'Ordenació Urbana d'un municipi és el millor moment per a reflexionar sobre la planificació de tot el terme municipal, no simplement entenem el nucli urbà. I com que és un bon moment per a reflexionar sobre el nucli urbà i tot el seu terme, és un bon moment de fer-ho amb els veïns i no únicament amb la publicació al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, sobretot si tenim en compte que parlem de municipis menuts on és molt fàcil comunicar-se amb la gent, on la comunicació es produeix boca a boca i tenim tots els veïns a l'abast, i per tant aquesta era una de les observacions prèvies que volia fer-vos. Las alegaciones presentadas exigen de manera contundente la retirada del nuevo Plan General de Ordenación, el suelo urbanizable industrial, que se contemple en 2 modalidades de suelo agrícola, una de ellas protegida por su valor paisajístico, y finalmente que se retire la zona que prevé la construcción de viviendas adosadas. Jordi Puig concluye así estas demandas. Si voleu, simplement vos faig 4 pinzellades perquè tampoc vull estendre massa, teniu les al·legacions vosaltres també i podeu anar veient-les després. Diverses consideracions, com que ja existeixen diversos polígons a la zona dels quals poden fer ús la població, no té sentit tampoc la seva ubicació perquè està en el vessant d'un tossal i per tant l'impacte paisatgístic, i més en un municipi d'aquestes característiques, és molt elevat, sobretot tenint en compte la situació en què es troba la comarca. Els municipis que tenen unes característiques especials i d'alguna manera privilegiades, i Castellonet és un d'ells, hauria d'apostar per altres solucions més avantatjoses respecte als altres municipis. De solucions, si vols, més imaginatives, però que d'alguna manera també donarien molt bon resultat, com és el turisme sostenible i com és la possibilitat d'aconseguir rehabilitacions del nucli antic de manera integral, com són, em sembla que es denominen les àrees de rehabilitació. Comentàvem que la situació del polígon industrial podia provocar l'abandó de l'activitat agrícola, tot i que de manera immediata no es desenvolupara
el polígon industrial. Vosaltres ja sabeu la situació en què es troba actualment la construcció. Per tant, el que ens preocupa no és que immediatament s'ompli de vivendes, perquè estem en una conjuntura que vosaltres ja coneixeu, sinó simplement que es tracta d'urbanitzar per urbanitzar sense cap planificació y sense cap justificació. Desde el colectivo del Bloc de la Conca del Vernissa se busca, como ha confesado Jordi Puig, fomentar más la participación ciudadana y apoyar iniciativas como las que han tenido los vecinos de Castellonet de la Conquesta por mantener el potencial paisajístico y turístico de su pueblo.